Des d'Esquerra Unida considerem que no és acceptable que a la nostra ciutat hi hagi un sol xiquet o xiqueta amb malnutrició. Si n'hi ha una qüestió inacceptable és que les conseqüències d'aquesta crisi econòmica l'acaben pagant la salut de xiquets i xiquetes. I per això, des d'Esquerra Unida, presentem aquesta moció. El Partit Popular actualment només dona ajudes de menjador dels mesos d'octubre a maig i els mesos de juny a setembre pues, queden fora les ajudes alimentàries. Però és que, a més, s'han reduït fortament aquestes ajudes, només cobreixen un percentatge i, per tant, molts xiquets i xiquetes abandonen el menjador escolar mesos abans simplement perquè no poden pagar aquesta diferència. Així, a l'Ajuntament de Castelló, a les anomenades com escoletes d'estiu, s'inclou el menjar per a xiquetes i xiquets que es troben en una situació de privació material severa, però al nostre parer aquesta quantitat és completament insuficient. Que n'hi hagi xiquets i xiquetes passant gana és dramàtic, és inassolible i per a nosaltres no només volem que mengen, sinó que estiguen ben alimentats. I per això nosaltres pensem que només se pot aconseguir amb l'obertura de menjadors escolars a l'estiu. El que demanem és que s'aprove una partida pressupostària d'ajudes socials per a beques de menjador per a les famílies que, sent receptors de beques de menjador escolar autonòmiques, que no arriben al 100%, que se'ls pague aquest diferencial i, a més, volem també una partida, que aquesta partida s'amplie per als mesos de juliol i agost, donada l'existència clara de casos d'emergència social i de casos de malnutrició a Castelló.